a l'entrada i sortida dels centres educatius, esglaonada, en grups, sense aglomeracions. Les sortides al pati, esglaonades, en grups, sense aglomeracions. Centrar l'eina educativa, centrar el procés d'aprenentatge en grups estables, l'estancabilitat dels quals ens ha de garantir actuacions immediates en casos de sospita. Grups estables, que són, per damunt de tot, grups educatius, grups de formació, grups estables que depèn del centre, poden tenir una característica o una altra, que poden ser internivells, que poden ser per àmbit, que poden ser grupals, que per això cada centre ha estat el juliol preparant el seu propi pla. Amb aquesta previsió de 500.000 proves en aquests 2 mesos quan hagi iniciat el curs escolar. En dues diferències, en 2 etapes diferents, del 15 de setembre al 9 d'octubre, preveiem poder fer 8.000 PCRs al dia. Això forma part d'aquests testos, aquestes proves que tenim, la capacitat diagnòstica que tenim instal·lada és suficient per poder-ho absorbir, i aquí hi ha una part d'organització àmplia, brutal, m'atreveixo a dir, per poder aconseguir fer totes aquestes proves. Per tant, un esforç màxim, no només del Departament de Salut, sinó de coordinació, salut i educació, per fer-ho possible, passant també a partir d'aquesta data d'octubre a poder fer 20.000 proves al dia gràcies a una metodologia pooling que ens permeti fer-ne moltes més i durant aquest temps de 2 mesos.